Gemma, en l'àmbit de la sostenibilitat hi ha moltíssimes iniciatives. Hi ha alguna que hagi marcat un abans i un després? Sí, mira, al setembre del 2015, en el si de la ONU, es van aprovar una de les més importants, que són els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que es van ser aprovats per 197 estats i es van fixar 15 anys per aconseguir 17 objectius. Que interessant. I què proposen aquests objectius? Doncs els ODS giren al voltant de 5 eixos, que són les persones, el planeta, la prosperitat, la pau i les aliances. I es marquen per treballar de manera conjunta contra la desigualtat, la pobresa i la protecció del medi ambient. En plans tan globals, hi ha el risc de que tot quedi en un simple discurs. Com ens assegurem de la seva execució? A veure, els ODS són globals, el que passa que cada estat el que fa és dissenyar la seva pròpia estratègia nacional. En el cas, per exemple, d'Espanya, l'any 2018, el Consell de Ministres va aprovar el Pla d'Acció per la implementació de l'Agenda 2030. Pel que m'estàs dient, els ODS són un compromís dels governs. Però per què són tan importants per a les empreses? Doncs perquè les empreses el que fa és que ens serveix de guia, ens ajuda a veure si l'impacte ambiental, social i econòmic que tenim aporta o no valor a la societat. Una altra manera de fomentar la sostenibilitat empresarial. Exacte. El que hem fet a CaixaBank és veure quin impacte tenim en cada un d'aquests 17 objectius i el que hem fet és alinear-los al pla estratègic i al propi negoci, al propi model de negoci. Inspirador i pràctic, igual que els nostres viatges. Moltes gràcies de nou, Gemma. A tu, Josep.